Estem a la finca del Camí el Molí, a la comarca del Segrià, tradicionalment dedicada al cultiu de l'ametller. És una finca d'unes 8 hectàrees. Ja el meu pare va plantar ametllers, simplement és que era la tradició. El tipus d'ametlla que tenim aquí és bàsicament la marcona. Té un sabor especial. És una ametlla molt dolça, però a més té molt bon gust. Jo considero que és la millor ametlla que hi ha al mercat. Els que venim del camp, realment necessitem treballar a sentir el camp. El millor d'estar aquí és estar en plena naturalesa, la tranquil·litat que tenim, disfrutar del tros, de la finca i, en general, doncs, sentit lliure. El que fem és cuidar molt, sobretot les abelles. És un insecte molt important, ja que ens ajuda a polinizar els arbres, ens ajuda a quallar més el fruit, a tindre més quantitat d'una manera natural. I així ajudem entre tots a conservar una mica aquest planeta. Pastoret va aparèixer en la nostra trajectòria una mica per casualitat. Buscaven un producte una mica diferent als altres i buscaven una empresa que els donés una confiança per aconseguir un producte final de qualitat. L'ametlla és la nostra vida, no? Doncs perquè aquí hi hem dedicat tot l'esforç i moltes de les nostres hores. L'agricultura és conèixer i estimar la terra. És el viure en contacte amb la naturalesa.